Oh, fortuna, com la lluna, de condició variable, sempre creixes o decreixes. Bona nit, senyores i senyors. Amb aquestes paraules comença una de les obres musicals clàssiques més representades al món, els Carmina Burana de Carl Orff. Només a la nostra ciutat tenim constància de 3 representacions durant aquest mes de desembre. Però què heu vingut a escoltar aquest vespre? Us en fem 5 cèntims. En 1803 es troba per casualitat a la biblioteca del monestir benedictí de la localitat bavaresa de Kaufbeuren tot un feix de poemes, uns textos escrits en llatí i en alemany medieval. Els experts creuen que daten dels segles XI o XII. Som, per tant, davant d'un dels primers testimonis escrits en llengua alemanya. Unes homilies d'Organyà a l'Alemanya. Aquest recull de textos rep el nom de Codex Buranus. Carl Orff els llegeix l'any 1934 i en queda tan meravellat que en pocs dies elabora l'esborrany d'una cantata escenificada que ell anomenarà Carmina Burana i que serà la seva consagració com a compositor. Els Carmina Burana no tenen un fil argumental. Són més aviat una recopilació de textos que evoquen un seguit de situacions vitals emmarcats per la fortuna. Carl Orff, el compositor dels Carmina Burana, neix en 1895 a Munic, la capital de Baviera, al sud d'Alemanya. Allà hi passarà gairebé tota la seva vida fins a la seva mort l'any 1982. La música és omnipresent a la casa dels pares, però Orff no només es converteix en compositor. De fet, abans que els Carmina Burana el consagressin com a compositor, era conegut com a pedagog musical i de ball. De seguida va ser molt conscient del que havia creat amb els Carmina Burana. Després de l'estrena mundial escriu al seu editor: tot el que he escrit fins ara i vos, desgraciadament, heu imprès, podeu reduir-ho a pasta de paper. Amb els Carmina Burana comença la meva obra completa. Carl Orff estrena els Carmina Burana
el 8 de juny de 1937 a l'Òpera de Frankfurt del Main. Des de 1933 governen els nazis d'Alemanya. Des de fa gairebé un any té lloc a Espanya una guerra civil cruenta. Per a Hitler, un laboratori per a la gran guerra que està preparant i que començarà l'1 de setembre de 1939. Orff és conegut per no interessar-se gens per la política. Però tot i això, s'acomodarà amb el règim que en aquests moments està expulsant centenars d'intel·lectuals, artistes i científics a l'exili. De fet, s'acomoda tan bé al règim que al final de la Segona Guerra Mundial formarà part de la llista dels desgraciats per Déu i això el deslliurarà d'haver-se d'integrar a l'exèrcit. No obstant, els Carmina Burana no van agradar gaire al règim hitlerià. Després de la seva estrena mundial, els crítics no només van denostar l'obra perquè ells anomenaven música negra bavaresa en referència al seu ritme, sinó també pel contingut eròtic no dissimulat de les seves lletres i per l'ús preeminent que feia del llatí. Però probablement és tot això el que finalment va convertir els Carmina Burana en una de les obres més representades de la música clàssica moderna. Per acabar, volem agrair la vostra assistència aquí, amb tots vosaltres, i la contribució que feu a la Marató de TV3 d'enguany. A part de l'aportació voluntària que ja heu fet a través de l'entrada al concert, en podeu fer una altra, si així ho estimeu. A la sortida trobareu unes urnes on depositar els vostres donatius. Aprofitem per desitjar-vos unes bones festes de Nadal i un bon 2020, plens d'amor, pau, salut i no cal dir-ho, amb bona música. També volem aprofitar per a donar les gràcies a les Cotxeres de Sants per haver-nos acollit en aquest espai i pel suport que ens ha donat per a la realització d'aquest concert.